I bé, com estàu? A bé? Sí? Heu fet... Què tal? Heu pres molta cultura avui? Sí? Heu fet molt de poemes? No heu pres cap? Som d'una illa on sa vida passa temps ralentitzat. Una terra que t'enfonsa un bucle de tranquil·litat. Quan el sol mos il·lumina, descobreix un vell mosaic de persones que conviuen dins paisatges naturals. Entre platges i muntanyes volia seguir passejant, escoltant ses melodies d'animals que van cantant. Creixeràs meu hort d'històries i així jo em podré nodrir, alimentant-se identitat en què mo mare em va parir. I quan sa mort vengui a cercar-me, pot ser que em trobi tombat, engronsant-me amb soratge que m'arriba de la mà. Encara és prest per enterrar-me i no és que et vulgui fer esperar. Deixa'm que avui doni llargues, ja me moriré demà. El meu futur jugant de cartes en el club de jubilats, escoltant les xafarderes, criticant el personal. Mira queixa mala sorra que s'entenen barbainat. El seu home és un bandarra, tot el dia va ben gat i té un fill que fuma porros. Una bona l'armada, ha enganxat la filla del bal i l'ha deixat embarassada. Què vol dir? Això és bo? No ho sé, això m'han dit. I quan sa mort vengui a cercar-me, pot ser que em trobi trescant pels racons de tramuntana, escalant sa llibertat. Encara és prest per enterrar-me i no és que et vulgui fer esperar. Deixa'm que avui doni llargues, ja me moriré demà. Mira-los en els turistes, carretera amunt i avall. Uns colquen en bicicleta i altres munten a cavall. Una situació abominable per Magalú fins Serenal. El col·lapse incontrolable que mos invadeix cada any. Quan sa mort vengui a cercar-me, pot ser que em trobi tombat, engronsant-me amb soratge que m'arriba de la mà. Encara és prest per enterrar-me, però és que vull seguir cantant. És la terra que m'inspira i en els dies que has comptat. És la dama que cavila, tradicions que anem filant. I quan sa mort vengui a cercar-me, pot ser que em trobi enredant. Això sí que és bona excusa per fer tard. Ara a continuació faré una cançó curteta que xerra que la vull dedicar a aquelles madones majors que estan tot el dia a la plaça criticant tots els petits. Mai he pogut oblidar un trauma que vaig tenir d'infant. Una dona m'ha ensenyat la part de la vida més cruel i encara estic resignat. Oh sí, crec que el dia de tornar aquest mal. Jo tenia un balón, me'l va comprar en José Juan en el mercat. Una pilota elegant, tot el poble volia jugar amb jo. I clar, era un inapreciat, oh sí, sempre rodejat d'amistats.
No hi havia Playstations ni ordenadors. Una pilota era més que un joc. En el camp de futbol hi jugaven els grans i nosaltres jugàvem en el carrer. Fins que un dia a la plaça n'Eduard va marcar un gol. Gol! La pilota se'n va anar a prendre per cul i justament va pegar en tot el cap a la Madonna que havia sortit a agarrar el tros de cera de davant casa seva. I després d'una bronca s'endugué la pilota a casa seva i dins la ximenea l'he ficat sense cap mirament. Madonna, escul vostrana. Foto pel Facebook. Ha repassat un tros d'aquesta vida carregada d'il·lusions. Madonna, escul vostrana. I ara que he passat mil guerres, som un home profitós. M'ha sortit per la cara i me tracten de senyor. Ara que tenc una guitarra i sé composar cançons, vos cant, Madonna, escul vostrana. Madonna, escul vostrana. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Fa un fort aplaudiment. Un José Juan a la càmera. Un gran artista guapo. I a continuació no deixeu mai de somriure, d'acord? Perquè quan somrius, el món somriu amb tu. Quan somrius, el món somriu amb tu. Quan tu rius, quan te'n rius, el sol brilla més llum. Però quan plores, arribes mal temps, no ploris més. Torna a ser feliç, perquè quan rius, quan te'n rius, el món somriu amb tu. Scabba-ba-bum, scabba-ba-ba-dip-dip-dip-bop-bum, scabba-ba-ba-dip-dip-bum, scabba-ba-dip-dip-bop-bum, chibba-ba-ba-ba-do-bop-bum, chibba-ba-ba-ba-do-bop-bum, scabba-ba-ba-ba-do-bop-bum, scabba-ba-ba-ba-do-bop-bum, wabba-dip-sim-dop, chibba-ba-ba-bum, chibba-ba-ba-ba-do-bum, chibba-ba-ba-ba-do-bop-bum, dim-dim-bam-bam, chim-bum, chubim-chubim, da-ba-ba-ba-da-ba-ba-ba-da-ba-bum. I doncs a continuació us presentaré els meus amics invisibles. Per favor, un fort aplaudiment aquí darrere, a la meva esquena, en Matías, a la bateria. I aquí, a la meva dreta, la trompeta, en Pep. Quan somrius, el món somriu amb tu. Quan tu rius, quan te'n rius, el sol brilla més llum. Però quan plores, arribes mal temps, no ploris més. Tu torna a ser feliç, perquè quan rius, quan te'n rius, el món somriu amb tu. El món somriu amb tu. El món somriu
així home, heu de fer un favor, és que cada vegada que jo faci així, vosaltres direu, alça-la-hi! Provem? Sí? Esteu preparats i preparades? Sí! Però és que no em veuré anat, esteu preparats, sí o no? Sí! Bé, està molt bé, però estic veient que hi ha gent que... Hi ha gent que està com en perdolana. Està com en perdolana, no sé, per exemple, hi ha gent que veig en plan així, no? Està... El Solai. No, hombre, ho podeu fer millor. Ho podeu fer millor, que sou gent que estudia a Sant Panx, una de les millors escoles del món. Sí o no? Qui és que ha dit que no? Fuera. Vinga, tornem a provar, val? 1, 2, 3... Molt bé, millor, però encara ho podeu fer millor. Vinga, va, seguiu les passes. Tothom, una mà en l'aire. Ara, obriu la boca. Agafeu tot l'aire de per Sant Panx. I crideu ben fort. Alça-la-hi! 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 Un poc més fort. Alça-la-hi! Sí! Ho tens, tio! Ho pots repetir per tothom, per favor? 1, 2, 3... Alça-li! Molt bé, fort de bé. Que noms? Joan. Fort de bé, Joan. Ara tothom com en... Joan. Jo també som Joan, no te preocupes. Molt bé, preparats? Joan, estàs preparat? Fica la mà. Ot la boca. Ara, vinga, tots. A una, a les dues, a les tres. Molt bé. I ara, encara més difícil. Quan jo faci... Quan jo faci així, direu... Olé! Ara vinga, prova! Olé! L'altra vegada? Olé! I més difícil encara, quan faci així... Direu... Sí? Preparats? Bueno, ole, ho puc canviar per una altra cosa, val? Jo d'ole direu guapo. Bueno, millor, guapos. Ara, vinga, prova. Ay, será de vieja, pero bien conservada. Que sus pechos como nuevos siguen en pie. Ya vive sola y se siente desgraciada. Qui és que ha dit sexy? Ah, no entrava dins els plans. Tu m'has dit sexy. Será que el ritmo de la rumba la acelera y la pone a 100 por las calles entre viejos y chiquillos. Da la vista, deseo de placer. Y ella bien que lo sabe, que todos van payatas. El porro, pom, pompeiro, qué alegría de mujer. Y tiene 2 hijos de padres desconocidos. Uno es de provecho y el otro cayó de la droga. Ay, pero llegó el momento. Quisieron independizarse, Dios a los 18 y la madre a los 40.
rumbera, esta mujer es una rumbera, eres una rumbera, cuarentona de las buenas. Rumbera, esta mujer es una rumbera, eres una rumbera, cuarentona de las buenas. Y atención. I a continuació repetireu el que jo vagi dient, d'acord? És molt fàcil. It's very easy. És muy fàcil. Aneu així. Guayo! Guayo! Oh, oh. Guayo! Oh, oh. Guayo! Ole! Més difícil encara. José Juan, José Juan, José Juan. José Juan, José Juan, José Juan. José Juan, eres el mejor. José Juan, eres el mejor. 1, 2, 3 i... 1, 2, 3 i... I és millor, és més difícil de tots. A veure si el podeu fer en aquest. I encara el millor, és el més exquisit, la més exquisita. Amor, senya! Més difícil. I para pa pa para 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 pa pa. Para pa pa para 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 pa pa. I para pa pa para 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 pa. Para pa pa para para para. Atenció. Moltes gràcies. Gràcies. I ara faré la darrera cançó antes de donar els premis, val? I després farem una altra, després dels premis farem una altra cançó, val? I després ja m'apit cap a casa nostra. Vosaltres què fareu després, on aneu? Cap a casa també, de vacances, no? Aprofiteu ara que sou joves. I estudieu molt, si no acabareu com jo fent de pallasso. Va, una cançó, que aquesta cançó tothom coneix, les mestres també les coneixen, una versió, val? Una versió que tothom coneix i podeu cantar jo, val? Per donar pas en els premis, que se vagin preparant. Per això que ja esteu preparades, perdó. Diu així. Ai, pienso que enseña más. Sabeu quina és Polar? La coneixeu? No. No la coneixeu? No ho mostraré, clar, que som molt joves. Per ser mestres segur que la coneixeu. I poden cantar, no? Britània, la vol cantar jo? Pienso que un sueño parecido no volverá más. Me pintaba la mano y la cara de azul. Y de improviso en el viento rápido me llevo. Ay, que me hizo volar hasta son pax infinito. Anda, se mono. Diu així. Del pinto di blu, hey, felice di stare lassù. Y volando, volando feliz yo me encuentro más alto que el sol. Ese mundo se aleja despacio de mí. Una dulce música suena tocada para mí. Volar, y vosotros deis. Cantar, mejor. Volta deis. Cantare, volta deis.
felice di stare lassù. Attenzione al ritmo del swing, tots amb vestits així. Volare, cantare, volare, cantare, volare, cantare, volare, cantare. Nel blu, il pinto di blu, felice di stare lassù. Molto grazie. È difficile encara il ritmo del reggae come un Bob Marley. Nel blu, il pinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu, il pinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu, felice su rock. Vinga tots amb vestits en l'aire. 1, 2, 3, volare. Otro, dos. Cantare. Facebook! I més difícil encara en ritme d'òpera, música clàssica, val? Volare. I vosaltres? Aprimi il petto e vedi scritto in cuore cantare. I ara només els homes, els machotes, los hombres. Volare. Cantare. Molt bé, ara només les al·lotes. Molt bé, m'han ballat una altra vegada, que no s'acaba què diu. Volare. Cantare. I volare. I cantare. Però via. Nel blu, il pinto di blu. Felice di stare lassù. Nel blu, il pinto di blu, però via! Felice di stare lassù, però via! Però via! Però via! Moltes gràcies, ara sí, presentem els premis! M'he fet mariner del cel, poder molt
mos revolcant l'aire. Estarem sempre volant junts, mai perdrem forces per caure. I on anem? Tu dius que vols viure sempre entre plomes. I on anem? Vinga, vosaltres! Anem en el cel on només hi viuen nimfes. Te vendré a cercar cada dia on viuen ses flors tristes. Te vendré a cercar tots els dies per sentir-te riure. L'instrument que viu amb tu. Podeu cantar? Tu dius que vols viure sempre entre ones. I on anem? Demà a enfonsar les nostres te vendré a cercar cada dia on viuen ses flors tristes. Te vendré a cercar tots els dies per sentir-te riure. Entre pluges he trobat un lloc per viure plegat. Nígols han fet un llit per engrossar-mos. Mos convides bon ambient, fem-se-m'ho tranquil·lament. S'il·lumina tot el cel quan tu m'abraces. I te vendré a cercar cada dia on viuen ses flors tristes. Te vendré a cercar tots els dies per sentir-te riure. I on anem? Tu dius que vols viure sense fer ruta. I on anem? Damunt sa lluna sempre hi tindrem bones vistes. Cantant tots darrere, vinga més fort! Moltes gràcies, ara sí, adeu, m'ho he passat molt bé, sou públic espectacular, un fort aplaudiment per tots vosaltres! Passau unes bones vacances! Fins la pròxima!